Buf! I per a golfes, ara de fer de reporter, eh? Home, si he presentat. Bueno, porter fa anys que no feia de reporter, eh? Bueno, com ho fem, això? Poso aquí. Bon dia, Tarragona. Bueno, bona nit, és l'acostum. Ens trobem a l'antiga audiència en aquesta cluenda del Festival Sicur, que arriba a la seva 8a edició, un festival de curtmetratges sobre salut mental que avui es celebra a la ciutat de Tarragona després de que tingués el seu punt d'inici a la ciutat de Reus. Avui hem vingut a conèixer els seus protagonistes, els premiats i els assistents. Anem a conèixer les seves històries. Anem a parlar amb un dels protagonistes, Jaume Descàrrega, molt bona nit. Com estem? Bona nit. Jaume, explica'ns una mica de balanç. Un festival que arriba a la 8a edició, com dèiem, un festival que ajunta doncs, el cinema, la salut i que celebra avui aquí la cluenda a Tarragona, després d'haver passat per Reus. Quin balanç fem d'aquests dies, d'aquestes projeccions? Quantes projeccions s'han fet enguany? Quantes heu rebut? N'hem rebut 308, no? Cada any estan al voltant d'aquest nombre, entre 200 i escaig, 300 i poc, no? I a partir d'aquí nosaltres hem de fer una selecció per poder fer 6 projeccions en 2 dies diferents. Nosaltres, bueno, el que ha estat el festival és precisament la resposta de la gent que des del primer any ha anat venint, ha anat participant, ens ha dit, com dèiem, que li semblava una idea fantàstica, que els ha permet reflexionar, pensar, donar-li un to amb això de la salut mental, que a vegades, com nosaltres insistim molt, la gent només considera que és allò que té a veure amb la patologia, i per nosaltres no és així, tot el que té a veure amb el benestar i el malestar de la persona. Llevar luz a un tema com la salut mental que continua siendo un tabú todavía en la sociedad, normalizar que la sociedad, la ciudadanía, vea como algo normal desde una consulta a un profesional de la salud mental o hablar, aunque más no sea hablar del tema, ¿no? Que muchas veces no se consigue. Quants més espais hi hagin per treballar-lo i quantes més fórmules i, per tant, instruments tinguem a l'abast per utilitzar-los, millor. I, per tant, què millor que el cinema i què millor que un festival que ens permeti parlar-ne, que ens permeti donar-hi toms i fer-ho molt, molt visible, sí. Un festival que aplega cinema i salut com és aquest i a la vegada Tarragona i Reus, com dius. Exactamente, transversal, desde las distintas concejalías o regidurías que intervienen, transversal porque implica dos ayuntamientos, también implica profesionales de la salud, a creadores, a profesores, a alumnos, la verdad que es muy, muy diverso. Estem en l'Ajuntament de Tarragona, un moment delicat econòmicament. Sí, complicado, pero bueno, ahí estamos luchando también. Econòmicament, com esteu a Reus? Doncs treballem, però en qualsevol cas sempre les qüestions pressupostàries són molt delicades. Jo crec que aquí el que està clar és que han encarat la situació, han encarat el fet i han explicat què volen fer-hi per treballar. A la ciutat, ara mateix a Reus, doncs no estem en aquesta mateixa situació i de totes maneres estem precisament treballant en el pressupost per veure què es pot falcar i també com puguem. La retallada de recursos, potser ho hem notat avui amb aquesta calor, estem tots suant. Bueno, potser això no és una retallada de recursos, sinó potser una manca de manteniment i que ve d'anys enrere, diria jo. Jo realment no me ficaré a què passa si hi ha aire o no, però jo penso que són coses que malauradament passen i que, bueno, hauríem d'intentar solucionar. Avui hem passat calor, és molt important aquest setmana. No, no, era per dissimular, el del vano era només una excusa per fer veure que... Sí, realment és un tema que, com dèiem, per la salut física i mental s'ha de mirar de tenir cura per les properes vegades, perquè la gent s'ho ha passat malament realment durant tots aquests dies, però com que hi ha molta gent que pot gaudir i venir al festival, doncs com més gent hi ha, i si no hi ha refrigeració, evidentment la cosa es complica. El festival es fa entre Reus i Tarragona, el Teatre Bertrina passava el mateix o estava més fresquet? Allà estava molt bé, la veritat és que allà estava molt fresquet. Vam tenir la sort que allà l'aire sí que funcionava. Les climatitzacions, de totes maneres, les carrega el diable, per tant, no saps mai si és una qüestió puntual, contingent, o és una qüestió que es pot resoldre de manera més senzilla. Aquest programa que va molt dirigit als joves, quines grans temàtiques hem tingut enguany? Mira, hem tingut temàtiques, com hem pogut veure ara, que parlaven de temes que són, per exemple, l'addicció, temes que tenen a veure amb la pèrdua, no? Amb les relacions interfamiliars, no?
amb situacions que poden ser més o menys conflictives i que, a més, es mostren de diferent manera, no? Que es mostren en format, com dèiem, que poden ser curtmetratge de ficció, o aquest any es poden mostrar, com dèiem, de manera amb l'animació. Creiem que el curtmetratge és un element molt important pels joves, perquè avui en dia el que busquen és coses que puguin... Coses breus. Exacte. Quina temàtica potser els hi ha tocat més a vostès? La de sorda. Sorda m'ha tocat moltíssim perquè penso que és una realitat, no? que com a dona te'n veus, no? Amb aquesta necessitat de tenir un fill i realment no saber si podràs entendre'l i us ho podràs portar a terme. No hem d'amagar la malaltia mental. Hem de buscar recursos, hem de buscar solucions i ajuda quan la necessitem. Ja que parlem de salut mental, en quin estat de salut està el Secur? Nosaltres pensem que està en molt bon estat de salut. I si, a més, el tema del Manu es pot solucionar per a Superes Edicions de Tarragona, fantàstic. Jo agrair-te que confiïs en mi com a presentador del festival. El meu imitador ha marxat corrent. Sí, ja he vist que ha tingut por que li féssiu algun tipus de pregunta que no sapigués com respondre, però el Ricard de veritat és el que sap com funciona el festival. Per tant, no, encantadíssim que puguem parlar amb tu. Doncs Jaume, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Jaume Descàrrega, avui en aquesta cluenda del Secur 8a edició. Ja està, prou. Presentar, fer reportatge, i me'n vaig a sopar que demà tinc el Bon Dia a Tarragona. Com ho fem, això?